Després d'aquest repàs dels temes més destacats del dia, arriba el temps de l'entrevista. Avui el nostre convidat és Enric Morera, secretari general del Bloc, al que donem la benvinguda. Senyor Morera, molt bon dia. Hola, molt bon dia. En una precampanya estaven comentant els nostres contertulians d'aquest bipartidisme, ho hem comentat també abans d'entrar a l'estudi, aquest bipartidisme, i jo m'agradaria preguntar-li, el Bloc, que a més va en una coalició que és la desfeta del Compromís, per entendre'ns d'alguna manera, quin és el paper que aspiren vostès a desempeñar en esta precampanya i campanya, en definitiva, el 9 de març. És un paper molt clar, és el vot valencià. És una força valenciana que defèn els nostres interessos sense demagoges, sense falses victimismes, i per tant és l'única opció valenciana que es presenta a aquestes eleccions davant un bipartidisme, el del PP i el PSOE, que tant de mal ens ha fet a la nostra comunitat i al conjunt dels valencians. I només cal veure que els valencians estem a la cua d'Espanya en renta. Això no és el Levante feliç. Per tant, una veu valenciana al Congrés dels Diputats, Isaura Navarro, María Josep Ortega, Rafa Climent per Alacant o Alfred Remolar, seria decisiu per a que el president del govern no perjudicara, com està perjudicant, els nostres interessos estratègics. Per tant, el vot valencià és el vot a Bloc Iniciativa Verds. Senyor Morera, per a molta gent d'esquerres es va sorprendre la poca capacitat de resistència que va tindre les tensions internes el Compromís. Per què es va trencar el Compromís pràcticament una vegada fet el recompte de les eleccions del mes de maig, de les eleccions autonòmiques, i de quina manera pot tindre això influència en les eleccions del 9 de març que vostès acudixen, diguem, després d'haver trencat, per entendre-nos, Esquerra Unida. De fet, Isaura Navarro anava en les anteriors eleccions per Esquerra Unida, ara és el cap de llista de la seva coalició. Bueno, el Compromís va ser una coalició de conveniència, una coalició feta per aconseguir el canvi polític, ha introduït pluralitat a les Corts Valencianes, n'hi havia diversos projectes, el projecte d'Esquerra Unida, que jo respecte molt, el projecte valencianista que representa el Bloc, i està clar que després, donada la crisi important d'Esquerra Unida, el Compromís s'ha trencat. En tot cas, hem introduït pluralitat a les Corts Valencianes, i perquè, per desgràcia, ja no existeixen els ajuntaments de València i Alacant. El valencianisme està en les Corts Valencianes i el que estem fent és sumar tots aquells que volem treballar des de la valencianitat, des dels que som d'ací, treballar per dotar al nostre poble d'un instrument polític. Hem sumat tots aquells que van creure en el Compromís i els hem sumat en aquesta coalició, que és l'única que representa els interessos valencians al Congrés de Diputats. Perquè Isaura Navarro ha fet un bon treball. La veu valenciana en el passat ha estat Isaura Navarro i ha de continuar sent la veu valenciana al Congrés de Diputats, perquè si no els valencians no tindrem cap pes, cap presència, cap personalitat en el Congrés de Diputats, que allà on se decideixen moltes qüestions que ens afecten. Per tant, és una coalició que mira al futur, que és útil, que és coherent i que pot visualitzar la nostra presència sense dependències, com per desgràcia representen el Partit Popular i el Partit Socialista. Vostè, senyor Morera, insisteix en aquesta opció valenciana, la única, inclús en un altre espectre polític, com és més del centre-dreta que representava Unió Valenciana, varen decidir inclús no presentar-se a aquestes eleccions. I parlava Josep Lluís Torró al començament de l'entrevista d'aquest cert bipartidisme, inclús d'unes enquestes que, si dicen una cosa clara, és que en majories absolutes és molt complicat que hi hagi. Per tant, les forces nacionalistes van a tindre un protagonisme molt evident. Una doble pregunta. Vostè té una certa enveja d'aquestes forces nacionalistes que tindran prou diputats i que poden ser claus? Seria una primera pregunta. I la segona, en cas de que Isaura Navarro, per exemple, obtinguera l'escó, les enquestes diuen que està molt complicat, però en aquesta hipòtesi i que el seu vot fora necessari en favor del senyor Zapatero o del senyor Rajoy, per a qui seria? Bueno, jo sí que tinc enveja d'altres comunitats autònomes que tenen presència al Congrés de Diputats. Les històriques, com Catalunya, com el País Basc, però les recents, com Aragó, com Canàries, com Galícia. I hem de dir que en el lío i la crispació del PP i del PSOE, si no estiguérem en la Unió Europea, la inflació ja estaria al 14, 15 o 16%. Són dos forces irresponsables de crispació i de conflicte, i així els valencians ho sabem molt bé. En comptes d'arreglar els nostres problemes, s'han dedicat a barallar-se. En aquest sentit, nosaltres tenim esperances i estem confiats, per primera volta en la nostra història apareguem en l'enquesta del CIS, de ser la veu valenciana al Congrés dels Diputats. I en aquest sentit, Isaura Navarro, decidiríem en conjunt de la coalició a quin grup, el grup que més tinguérem la possibilitat d'alçar una veu valenciana al Congrés de Diputats, i per tant el nostre objectiu és que els valencians siguin visibles
estiguem al Congrés de Diputats i crec que estem encetant el camí que ens dura això. El que tenen altres comunitats autònomes, que en definitiva sí, el pròxim president del govern, si és Zapatero, com indiquen totes les enquestes que pot ser, si ha de negociar amb algú temes que afecten al nostre poble, que ho tinga que negociar en la força dels vots que representaria una coalició. Una cosa molt curta, i se passa als meus companys. Vostès denuncien constantment i quasi dona la impressió que claven un mateix pla al PSOE i al PP, però per altra banda, vostès, la procedència i jo crec que la realitat estan molt vinculats a l'esquerra. M'agradaria, per tant, un poquet que explicara aquesta situació, no? Perquè el missatge constantment, vostè ho acaba d'explicitar, és el PP i el PSOE és un poquet el mateix, etc. Però en aquest cas el vot podia ser indistintament. Jo per això incidís en la pregunta. En els temes essencials que ens afecten com a valencians, i acaba de presentar una proposició no de llei per a contrarrestar la del Partit Popular d'Esteban González Pons, PP i PSOE són el mateix. Mos han furtat l'aigua del riu Xúquer, PP i PSOE, en el pacte de la conca del Xúquer. Mos han privat de tenir una policia autonòmica i per tant no podem actuar en seguretat. No volen un sistema de finançament just per als valencians, no volen. I per tant estem perjudicats respecte al finançament. I en el tema de l'alta velocitat, que no és AVE, mos han destrossat l'horta. Volem un compromís ferm de que l'alta velocitat no va destrossar l'horta com ha destrossat l'horta sud. Que l'AVE siga soterrat i que tinga tots els requisits ambientals. I per tant, en matèria de lo que ens afecta als valencians respecte al govern central, des del meu punt de vista, PP i PSOE són el mateix. Centralisme que nega els nostres drets.